La famosa Xavirassada de Puigcercós. Aquí hi havia un poble. Sí, una Xavirassada, no, una... Quin capritxo, una Xavirassada de l'any 1881. I les pedres que han baixat, on baixen? On estan? On estan? Pues la muntanya està d'aquí. Clar que sí, clar que sí. Tot això, tot aquest turonet, tota aquesta zona que hi ha aquí al davant, és tota la massa que va caure. Perquè va rellugar. Perquè la muntanya era... Sí, clar, la muntanya era tot això. Allò d'allà és el que és la cicatriu de coronació, que es diu. El què? La cicatriu de coronació. Aquella? Sí, tot allò d'allà. I d'allà, que va ser, va haver-hi un flux de terra, que vas ja avisar. Va tenir... Estàvem... Per això me l'he portat perquè està tot el dibuixet, estan aquí. És l'última parada, la 15, que és la que vaig fer l'últim dia, al final. I no li vaig canviar, no sé què, vaig posar 15 i fora. Mireu una mica així, com us ho poso aquí, que està feta des d'aquí la foto, com la cicatriu de coronació, i tota aquesta massa que hi ha aquí al davant és tot el flux que diu el lòbul frontal, nom tècnic, de massa que va esllavissar i va fer una mena de flux, com si fos una barreja d'aigua, serra i tot això, es va moure. Però per què va succeir aquest fenomen? Per pluges. Les pluges van anar filtrant-se o què? Sí, què passa? Hi ha un dibuixet molt xulo aquí. Quina litologia tenim aquí? Tenim, del que hem vist nosaltres aquest dia. L'Erdia a dalt, no? Molt bé. I... Són els sediments blavosos de l'Ilerdia. De l'Ilerdia, les calcàries en alveolines, les margues i tal, de l'Ilerdia. Tot allò. I a sota, que després igual poder fer una pardinya ràpida perquè a ells els he explicat, que aquí hi ha una foto, no sé si no he posat la foto, sí, aquí. Aquí es veu també el contacte entre l'Ilerdia, que són aquestes margues blavoses, que hi ha a sota de l'Ilerdia. El Garumnià. El Garum. Això és una esllavissada de Garumnià o de Pablo. I no sé què, que es va esllavissar. Ah, i va quedar sobre el Garumnià. A sobre del Garum. Més o menys... Aquestes formes que fan allà... És el lòbul frontal. Aquesta figura està molt bé, aquí està molt ben explicat. Sí, sí, sí. Teniu el poblet, aquí. Això és el Garum, i a sobre l'Ilerdià. Es va fer... una esllavissada amb una mena de cicatriu, sí, una mena de falla, una cicatriu, i que va fer una... Sempre són falles inclinades, no? Sí. No són verticals. No, clar, perquè això el que fa és una trencada així, i que fa una mena de rotació. Això té un nom que es diu la... Plataforma rotacional, la zona aquesta que fa aquesta mena de rotació així, que fa caure i que dona la forma aquesta. Una de les coses que es veu... I aquí s'ha sedimentat una nova capa, no? Bueno, llavors aquí ja... Això s'anirà cobrint, ja la vall d'Alderten. Aquí al davant el que es veu, com... Passa que, clar, ara no es veu molt bé, o segurament has de ficar per aquí... Total, es veu com hi ha una mena de contracabussament. Les capes estan inclinades cap a l'oest, cap aquí, cap a nosaltres, cap allà. Com això ja ha avisat així, et fa una mica de contracabussament. Resum aquí, Sí, nosaltres més o menys estem per aquí.